Moltes gràcies, Marina. Quedam aquí. Mireu quina sala ben plena, Can Joan de Saigo. I és que, clar, quan arribes fred, fa ganes prendre una xocolata. Però de les xocolates, atenció, passam en els gin tònics, perquè m'ho anem en directe fins a Calvià, allà en Raül, i és que durant tot el mes se celebra gin tapa, no és vera? Men, conta-m'ho, Raül, ja ha començat això, no? Ai, Elisabet, mira, tot un trull que tenen muntat aquí a Calvià, perquè cada cap de setmana, divendres i dissabte, una ruta de tapes a les diferents zones de Calvià, des de Palma Nova, Santa Ponça, Escatellà o Calvià Poble, que estem avui, i hem vingut fins al bar més antic, fins a Can Garrit. Mireu, Can Garrit des de l'any 1905, i està talment. Ara us vull mostrar perquè, és que clar, abans de fer gin tònic, perquè ara està molt de moda això de gin tònics, però aquí farem un gin tònic Garrit, que és un gin tònic de tota la vida. Però mira això, Elisabet, per favor, aquest racó, que m'encanta aquest racó. Per dir, no pot ser més surrealista. No me toquen los huevos, i és que aquests ous que hi ha aquí, que són de perdiu, fa 40 anys que se van posar suquí i no els han tocat. I no fan el podrit, no m'ho puc creure. Va dir que fa 40 anys, ara Ángel m'ho dirà. Espera't, i no Carmen Sevilla, aquí, en sus mejores tiempos, en Sotoret, bueno, lo màxim de lo màxim que tenen aquí a Can Garrit. Però anem a lo que anàvem, anem a gin tònic perquè Àngel mos explicarà com és un gin tònic, escolta, de tota la vida, tanta tonteria. Clar, com aquest racó que tenen aquí. I ara Àngel, exacte. Bueno, aquí tenim Àngel. Àngel, com estàs? Vine. Com va això? Bien. A ver, Ángel, un gin tonic de toda la vida, ¿cómo es? Bueno, gin tonic del Ario, de gordo, el Bifite o el gordo, lo que quieras. Y aquí, que el tercer fin de semana de este mes, tocará en Calviá, pueblo. Sí. Y harás un gin tonic normal y corriente. Bueno, te voy a hacer un gin tonic como es, normal y corriente. Sí, perquè Ángel diu, no fos cosa, ara després de tele, vols fer exacte, vols fer un gin tònic que no toca, m'entens? I llavors client me diu, jo vull com els de la tele. I jo no, ben normal i ben corrent, així com ho fan Àngel tota la vida, aquí a Can Garrit. Que serà ben bo, Àngel, igualment. Tros de taronja aquí dins d'estessó. Le ponemos hielo. Ai, Déu meu. Le ponemos la naranja, el limón. No ho diuen, Raül, que els bons cuiners fan feina en ses mans i que no passa res. I què més vols? Vens a fer un gin tònic i a més rius una estona. Un moment, Elisabet, me demana que ginebra, a mí me da igual, la más tradicional. ¿Cuál es la más tradicional? Arios. Venga. Cortito, ¿te lo hago cortito o largo? Men, Raül, li podries demanar, si tot i ser un gin tònic de tota la vida, que qualque secret especial, però s'ha de saber fer un gin tònic o no fa falta? Jo crec que el secret és el que li posen a Àngel en la seva gràcia, perquè... A ver, Ángel, vamos a ver. ¿Hay algún secreto, aunque sea un gin tonic tradicional? No hay ningún secreto. Ninguno. Gin, verdad. Ginebra, naranja, limón. He trujado un poquitín de limón y un tanto. I punto. Muy bien. Cuidado, què te pareix? Bé, això és la part de gin tònic. Després m'anirem a una altra a fer tapes. Espera't, que les tapes, ara Àngel me mostra les taques. Exacte. Bé, mos quedem amb les tapes, en el gin tònic. Bueno, mos quedem amb Àngel, que és una monada, i després tornem en aquest gin tapa de Calvià. Fins ara. Ai, Àngel, és tot un món. Us sembla bon anar en directe una altra vegada fins a Calvià, que en Raül estava de ruta gin tapa. Hem vist un magnífic gin tònic, conta-mos. Però en què consisteix exactament aquesta ruta? Ai, mira, Elisabet, per veure amb mi moltes coses, però la qüestió és que aquesta ruta té 3 zones. Mira, jo t'ho conto. Veus? Aquí ho tenim, la gin tapa Calvià 2014 i nosaltres avui som a la zona número 2, 7, 8 i 9 de novembre, que cada setmana que ve. Magalú, Palma Nova, Sant Catiu, Portals, Vendinac, Cas Català i la zona 3, que som nosaltres, a Calvià Poble. Anem cap allà perquè en aquest bar, exactament, en el Rosita, ens han preparat una etapa especial que serà la que donaran aquest cap de setmana i que m'han dit que estan a bon preu. No m'ho he oblidat el gin de Àngel, el tenim aquí, el gin tònic. No fos cosa, el perdiguem de vista, que no és tothom qui tasta
un gin tònic tan rural. Escolta, per aquí tenim en Pepe, com anem? Hola, anem bé, molt bé. Bé, no? Sí, sí. Mem, escolta-mos, quina tapa mos heu preparat o quina tapa tindrem en el gin tapa? Bueno, com has dit, estem al Rositas i això és una recepta de la Madre d'Antoni i és un pollo penang. Un pollo penang, què és això? Pollo penang, o sigui, això es fa amb un wok i la recepta és una sèrie d'espècies tailandeses i es fa amb una mica de llet de coco. Al final queda com una mena de salsa curry i està una mica picant. O sigui, És glamour, això? això és glamour. Glamour a tope. És una mescla, Elisabet, entre el gin tònic... Bé, han passat d'un extrem a l'altre. I en aquest cas... Exacte, hi ha un pot de tot. Però dins la escolta, varietat està lo el millor de tot... Exacte, el millor de tot és que podeu venir aquest cap de setmana que ve i l'altre, que serà aquest, en concret, d'aquesta ruta. I tenen, veus, aquí, jo us giraré això, Carlos, just aquí darrere veus, tenen gin tapa Calvià, els podeu seguir per sempre tots els bars que podeu anar a través del Twitter i de l'Instagram també, Jo no vull fer una cosa, si vos pareix, tastarem, com era això? Per suposat, pollo penang. Pollo penang. Espera't, Elisabet, jo tastaré el pollo penang aquest, que és una monada... Va per vosaltres, espera't. A veure, mem. Quina enveja, quina gana. Està boníssim. Escolta una cosa, és vera cacau. Boníssim, té un cert punt picant, però a l'hora de fer la tapa, perquè entra amb una canyeta o maridatge amb un gin tònic, aquí aconsellem fer-ho amb un maridatge de gin tònic amb una ginebra Silvius, que té un cert percentatge de pebre de Jamaica a la seva destil·lació. Llavors pega molt bé i fer un maridatge molt autèntic. Un maridatge entre un gin tònic amb un cert toc espícies també, i en aquest cas aquesta tapa amb pollastre, que per cert que val. Pues aquesta tapa costaria €1. €1? Sí, senyor. És pagat per riure, això. En s'estranya Podeu venir, escates? No, O només cada una? dia escata, Elisabet. Va, bé, jo que sé. No, reina, ara m'entens? M'entens? Tampoc no se trata de regalaró, I jo, com que m'ha encantat això, m'ho acabaré de menjar, m'aparell Pepe, Molt bé. Esteu preparats ja, no? El segon any que participeu vosaltres. Sí, senyor. L'any passat vam fer una mica una història feta amb patata i això, i aquest any volíem canviar i fer alguna diferent que no n'han fet ningú per aquí. Molt bé, no, això sí segur que no ho farà ningú, I ja ho sabeu, aquí vos esperen a Calvià Poble, en aquest cas, n'Àngel Can Garrit i en Pepe en el Rosita, no és vera? Sí, senyor. Nosaltres ens quedem aquí, el gin tònic, Molt bé, mira, que ho diu. Per aquesta tapa tan bona. Perfecte, Raül, moltes gràcies, passeu-vos-ho bé, ja ho sabeu, tot el mes de novembre, aquesta ruta gin tapa a Calvià.